Anem als grans projectes, la qüestió es transforma en algo esfereïdor, no? Xifres concretes. Terra Mítica, de 100 a 340 milions, un 240% més. La Ciutat de la Llum, de 270 a 377 milions, un 40% més. Caxa, d'un inicial de 331 milions, genera en deute a llarg i a curt termini 739 milions d'euros de deute. En actuacions com l'oceanogràfic, que de 39 passa a 172 milions, un 341% més, o el Palau de les Arts, de 109 a 382 milions, un 250% més. Tot el que tocava Calatrava, no? Contractes dubtosos a legalitat, fets sense memòries econòmiques, pensats per evadir impostos i el més important, perquè és el que toca ara, sense penalitzar sobrecostos al marcar un tant per cent fixe sobre el cost total de l'obra. Són centenars, pot ser milers d'euros de malbaratament sistemàtic. I què vol dir això? Que el que a vostès els ha importat no era l'economia del país i el benestar dels seus ciutadans. El que els ha preocupat sobretot és el binomi negoci privilegiat rèdit electoral. Qualsevol obra pública pot tindre aquests requeriments, però aquestes especialment, edificis espectaculars, arquitectes amb molt de nom i pels que el veu amb la mà molt llarga, encara més, però d'utilitat no gens o molt poqueta. Van començar amb molt bones intencions i han acabat proposant projectes i pagant-los a preu d'or absolutament impresentables. Aeroports sense avions, centres de convencions que ja costen el doble, encara que no tinguin ni tan sols projectes de construcció, i en els que cabria una reunió interplanetària i un llarguíssim, etc. Cada lloc de treball, des que diu l'estudi que s'han donat en la Ciutat de la Llum, ha costat 170.000 euros. Cada lloc de treball dels que diuen que s'han produït en l'Hospital de Manises ha costat 120.000 euros en relació a la inversió. És a dir, si els 273 milions que diuen que es van gastar en la Ciutat de la Llum es haveren dedicat a construir la mitja dotzena d'hospitals que van faltar en aquests moments, haurien creat un 40% més de llocs de treball estables i fixes i millor qualitat de vida per als valencians i les valencianes. Moltes gràcies, doctor.